nosaltres vam fer quan vam venir a Barcelona, o sigui, quan vam arribar, que és bàsicament imaginar-nos com serà la nostra vida d'aquí 5 anys. En aquell moment vam posar les coses que per nosaltres eren importants, les més grans, que era família, amics, treball i nòvios. I ara volem tornar-ho a fer, perquè a part això ha estat el nostre fil conductor del nostre llibre. No direm més spoilers sobre el llibre. A part, és una cosa que nosaltres hem recomanat a fer a tota la gent que va comprar llibres, que van venir a les presentacions o els dies de les firmes, els dèiem feu això perquè de veritat regalareu. És com nostàlgic. Al cap dels anys que sigui, perquè nosaltres sí que vam posar obrirem d'aquí 4 anys i vam tardar una miqueta més a obrir-ho. Us recomanem moltíssim, a part de jo crec que és guai fer-ho, com obrir-ho. Com ho descrivim? És com, no sé, veus les coses que t'importaven molt en aquella època, que ara ho veus com amb molta perspectiva i dius amore... Sí, serveix com molt per relativitzar, no? Realment, o sigui, jo sento que quan vam obrir aquell sobre que havíem escrit amb 18 anys, vam veure com totes aquelles coses que amb 18 anys ens semblaven supergrosses i que mai superaríem i que mai avançaríem, realment eren insignificants per les nostres ara dels 22-23 anys. 24-25, Bueno, ja, però en aquell moment, tipus, quan ho vam obrir, que us animem a fer-ho si voleu mentre mireu el vídeo, o si no, quan tingueu un moment, perquè sí que és veritat que és una cosa que us recomanem fer amb la calma, en un moment que tu tinguis per pensar i reflexionar una estona. Així que res, som-hi, no? És molt senzill, a part necessites simplement un paper i un sobre si et fa més il·lusió guardar-ho en un lloc com més tancat i més clausurat. Nosaltres ho vam fer en un paper, el vam doblegar i el vam enganxar amb una xinxeta Era darrere la darrere. literalment un paper així, per totes les que érem i vam fer això. En fi, també, una altra cosa que no hem dit és que nosaltres ara, com que ens sentim una mica més adultes, posarem més coses que les que vam posar en aquell moment. Com més coses posis, més divertit serà obrir-ho també, a part de també fer-ho. Imagina't aquí, els anys que sigui, nosaltres intentarem obrir-ho d'aquí 5 anys, a part de que serà un número rodó. Vale, què fem? Amor, o sigui, anem fent primer, diem per exemple amor, escrivim amor i diem una altra cosa. Comencem posant la data d'avui, no? Sí. Escrit el dia 13... Sí, 14. Què posem? Doncs escrit a la data, obrir la data. Cadascú ho faci de la manera que li vingui de gust. Però va, comencem amb l'amor, no? Sí, que és el més important. Amor sense parlar de fills ni casament, o també? Home, tot igual, no? Amb l'amor. Tio, és que tindrem 29 capos i tu 30. Vale, jo ja el tinc, Jo he posat que estaré amb la mateixa persona que estic ara, la fe la tenim, i he posat que espero estar planejant tenir algun fill, és a dir, no tenir-lo encara, estar-ho planejant, però que si no, chill, no passa res. Ara estic en un punt de la vida que penso que si de cop d'aquí uns anys no vull ser mare, doncs chill. Jo he posat que espero i desitjo estar amb que és el meu nòvio actual. I en cas de que no, espero igualment tenir una parella que sento que estimo i amb qui vull tenir fills si és que no en tinc ja. Bàsicament que espero estar emparellada i espero estar amb algú que tinc projecte de família. Tant de bo que sigui la meva parella actual, però la vida jo què sé. Per tant, que d'aquí 5 anys m'agradaria molt tenir una parella bastant estable. I ojalà dir, ens porto 7 anys amb la meva parella, projecte de futur. Bàsicament, vull un projecte de futur increïble i això. I no crec que m'hagi casat, perquè no crec que tingui preus diners d'aquí 7 anys com per casar-me. Bueno, no sé, una festa de l'amor tonta. Que és que jo, per exemple, això del fill, ho he posat perquè si en comptes de tenir fills decidíssim que la nostra cosa és anar a viatjar pel món, doncs tampoc m'importaria. Vale. Miro. He posat que espero estar compartint la meva vida amb qui crec que és l'amor de la meva vida, ara mateix. I espero... Ai, quina vergonya, m'està bé. Tenim una casa molt ben decorada, és igual si és petita o gran, però molt ben decorada, molt boníssima. Vale, m'imagino tenir un gos, això 100%. Vale, ja m'imagino amb una filla, espero complir-ho, si no d'aquí 5 anys ploraré molt. Aquesta pressió que et poses... Bueno, jo amb 29 espero tenir un fill, jo vull ser mare jove, però és com m'imagino. I m'imagino ja casats, o no. Però igualment espero estimar-nos molt i sobretot que ens fem riure, si no, xau. Bueno, jo no he posat res de casament, però soc molt rata, jo crec que faria una festa de l'amor. Jo amb el que m'arribi a l'economia, si tinc els diners com perquè em sobrin, si no, doncs prefereixo tenir una casa... Que si em sobren els diners igualment, prefereixo invertir-los en una altra cosa que en un casament que és algo d'un dia, Ja.
Que és que tu gastes tot i després que et queda el record, bueno, sí, Vale. Feina o què? Sí, feina. Vale, jo he posat que seguirem treballant juntes, però que alhora també treballarem per separat. És a dir, que la nostra feina serà com una de les nostres feines i que seguirem a xarxes, però que estarem en una plataforma que encara no existeix, que s'ha de crear, i que ens anirà molt bé en aquesta nova plataforma i que alhora jo una de les coses que faré per separat, a banda de Can Putada, serà ser periodista esportiva i seguir el Barça. Dintre de les moltes feines que tindré, una de les que m'imagino és fent algun projecte professional amb la meva parella, que també és periodista esportiu, i m'agradaria molt fer alguna cosa amb ell en un futur. Molt maco. Molt bé, m'agrada molt. És una mica semblant al meu. O sigui, jo desitjo i em veig continuant el projecte de Can Putades, sí que no l'imagino com ara, d'alguna altra manera i en algun altre format que potser no coneixem o, no sé, tenint el nostre propi algo. I després també m'imagino dedicant-me com a psicòloga, però sí que, no sé, espero tenir suficientment diners com per no necessitar els diners que tindria fent de psicòloga. I m'agradaria fer sessions gratuïtes a gent que ho necessités. Fer com de psicòloga més com per hobby, sense que fos la meva feina, o sigui, no vull diners d'això. Que potser no gratis, però no 70 euros per sessió, saps? Però una mena de simbòlic per lo que et pugui costar, jo què sé, llogar l'espai, saps? O una cosa com més així. Però, i també he posat que realment l'únic que desitjo és que la meva feina em faci feliç. Molt bé. Veus, és que ho esteu fent molt maco i intens i Però que no passa res, per tio. punts. Si tu vols, Però jo també poso punts. No ens hem de comparar, tothom que faci el que senti. També és una cosa que podeu fer en grup i comentar-ho per després. Tu pots posar coses amb altres, et poden donar idees, no és el primer que escriguis, és el que et quedes, tio. Comparat amb vosaltres que us esteu posant ben intenses, el nom de la persona, punt. Però- Espero estar planejant tenir algun fill, però si no, chill, punt. I ja està, és tot el que he escrit i vosaltres aquí tota la porrafada. Bueno, és igual, no passa res. M'agradaria tenir uns ingressos que senti que puc viure tranquil·la i en pau. Treballar en el món de la comunicació, davant o darrere de les càmeres. M'imagino en una redacció, però també a casa fent guions. Tot i que també 100% tindrem el projecte en comú encara amb el nom de Can Putades. M'imagino tinguent setmanalment un espai televisiu, ràdio, algo. No deixarem d'un dia per l'altre de fer coses juntes. Jo m'imagino que les xarxes seguiran, potser diferent, potser no existirà Instagram, però sí que penso que tindrem un espai on encara per les xarxes apareixerem les tres i potser explicarem més coses més adultes, rotllo comparant, jo què sé, maneres de criar els fills o coses més, jo què sé, el que ens incumbeixi en aquella època. Ai, no m'imagino un vídeo de maneres de criar el teu fill. No maneres, Perquè mantingui el català. Nosaltres, com ho estem fent nosaltres? Jo què sé, potser ens fem les cases rodones que sempre hem dit tota la vida i fem un reality, saps? Ai, És que no es va mai. Vale, fem ubicació. Sí. Sí. Vale, això... Veus, per exemple, això no m'enrotllo gens, Joana. Montagut, Barcelona, Girona, per posar alguna cosa. És una cosa que no tinc clara ni jo, depèn de la persona que estigui, aniré a un lloc o un altre, depèn de les circumstàncies. A vegades dic 100% la Garrotx, a vegades dic, ai, és que potser no. No sé, no vull rellevar aquest tema, la veritat, perquè ja em ratllo. Jo he posat que m'és igual, però que espero que no sigui Barcelona ciutat i que un altre país també va bé. Doncs jo he posat que ubicació vivint a Barcelona, perquè penso que d'aquí 5 anys falta molt poc, i poso això, vivint a Barcelona en projecte de casa familiar on estigui a prop de la meva família. És que això és un tema boig, perquè és no sé, quan et mires tipus tenir fills, vale, va molt bé tenir la família prop, i és que aquí a Barcelona nosaltres no tenim la nostra família prop. O sigui, jo poso que estaré vivint a Barcelona perquè a Barcelona, bueno, posaré o Rodalies, perquè jo sí que suposo que estaré vivint amb la meva parella i jo penso que per la feina que tindrem d'aquí 5 anys també serà a prop de Barcelona o que haurem d'estar a prop de Barcelona i penso que sí que tindrem com un projecte de... Jo crec que la meva família no la vull criar a Barcelona. Si les circumstàncies m'hi obliguen, doncs m'adapto, perquè la vida és adaptar-se, però tant de bo viure en un espai una mica més verd, menys concorregut i més agradable. Que una mica m'agradaria criar-me com jo m'he criat, la veritat. Vale, seguim amb amistat.
jo he escrit que molt probablement els amics que tindré els podré comptar amb els dits d'una mà, que és típica frase que sempre em deia la meva mare i jo pensava en com, i ara l'entenc. He posat que si us tinc a vosaltres dos ja em va bé, que al final sou la meva amistat que amb la que més confio que segur que hi serà. I de la resta de gent del món, simplement que per molt que no estigui tan a la Garrotxa, espero mantenir el contacte amb les meves amigues de tota la vida d'allà, també amb les meves amigues de la universitat d'aquí a Barcelona, però és que com a amistat com a tal, jo si encara us tinc a vosaltres, tranquil. Ai, ja tinc ganes de plorar. Doncs ploro. Ai, doncs veus, jo aquí m'he quedat una mica bloquejada perquè jo aquestes coses, tinguent les elles a davant, em fa més vergonya i només he posat amistat, 2 punts, estaré tranquil·la. Perquè sento que la gent que em rodeja ara em fa estar tranquil·la i per tant espero que d'aquí 5 anys sigui el mateix i estigui tranquil·la i no pensi com coses rares ni coses com, per exemple, de fa 5 anys penso que sí que tenien gent més al voltant que no et feia estar tranquil i deies tu, what the fuck, aquesta persona és amiga o no és amiga? Bueno, he posat les de sempre i per mi les de sempre són les de sempre, les que sempre hi han estat i que mai he tingut problemes. Són elles, són les del meu poble de Besalú, bueno, ja sabeu qui sou. I les de sempre i les més recents també, òbviament. Si algú ja no hi és, espero que sigui per situacions ràndoms de la vida i no per problemes. Us he posat a vosaltres dos i he posat entre parèntesis la meva vida. Ai! Després he posat les nenes... O sigui, he posat gent que ara està a la meva vida que jo considero amigues. Has posat noms? He posat noms. Va, haig de posar noms. I he posat... Algunes persones he posat em sap greu, però crec que no hi serà. Però això, bàsicament. He posat les amistats que a mi ara les conto, que em fan estar tranquil·la i em fan estar bé en pau i que m'agradaria molt que hi continuéssim sent, però igual que tu, que si d'aquí 5 anys no hi són, que siguin perquè els nostres camins s'han anat separant, no tant de... Bueno, tipus, si ens trobéssim pel carrer encara les saludaries, saps? Simplement que ens hem anat distanciant. Vale, continuem amb les coses que hem afegit noves, que no havíem posat a l'últim sobre, que són coses així més divertides. Si tindrem mascotes, m'encanta fer. Ja l'he Així ja l'has posat, Bueno, torno a fer-ho, perquè potser en tindré més. Vale, jo ja estic, he posat que no. Sempre penso, que guai tenir un gos. No m'imagino tinguent un gos, no perquè no m'agradin, perquè segurament, per exemple, m'encantaran els vostres gossos, però a mi les olors, els pèls, les caques, els pipis... No m'imagino. Bueno, he posat el Nochi perquè és el meu gos i algun dia explicarem la història. L'Ona i jo vam anar a Senegal i ens van dir si ens podíem encarregar d'uns gossos que eren superbebès i que la seva mare s'havia mort. O sigui, durant els mesos que havíem d'estar allà, que eren 2 i mig. Sí. I és que res, va ser arribar i al cap de res ens van dir hi ha una família que ha criat, o no sé, que va tenir com molts fills i la mare va marxar i la van atropellar, una història una mica trista. I hi havia com 9 gossets superpetits, nosaltres en vam agafar un per cada una per cuidar-los i després era com que estareu 3 mesos, els gossos ja hauran crescut i després és molt més fàcil col·locar-los. Quan els vam agafar no havien ni obert els ulls. I et vas emmarranar i el vas voler portar. Sí. Bueno, això, i també m'imagino amb el meu propi gos, perquè jo he acabat acceptant que ara no és el meu gos, és el gos de la meva família i la seva ama és la meva mare. Bueno, jo ara estava plorant perquè he pensat que el meu gos ja no hi serà quan obri aquest sobre, però bueno, no passa res. He posat que si he de tenir fills, espero començar practicant amb un gos. Sí, perquè em sembla una bona manera d'aprendre a cuidar un ésser viu, o sigui, primer per entendre't amb una persona, a veure si sabrem cuidar un parell de fills, doncs primer veiem si sabem cuidar un gos i si no ens en sortim amb un gos, ho deixem estar perquè si no cuidem un gos ja segur que uns fills no. Altres aspectes que ens hem inventat. Hobbies que tindrem. M'encanta! Però més són hobbies que tindrem que ara no tenim, en plan... O sí. Vale. Jo poso dels que espero estar fent, en plan... Més enllà dels que ja tinc ara, que només en tinc un, que és el futbol. Vaig a afegir... Bueno, per començar, és que ja els vaig dient, vale? El meu principal és divendres de gin tònic amb les meves amigues. Xocolata. 100%. És un hobby. Sí, jo m'imagino estar amb les meves amigues o jugar al Rummikub. Vale, això sí que és un hobby. Vale, els divendres, però avui Sexo en Nova York, vale? Podríem fer una fiesta, va quedar també, aquí. però... Sí, però d'altres... Espero i desitjo
Ja, jo crec que podem fer un de cada, no cal que sortim de festa sempre, podem fer de la roomie. Vale, jo estic posant hobbies que m'agradaria tenir, vale? Estic intentant atraure, vale? He posat pilates, perquè jo vull ser una tia que fa pilates, en pilates, ioga, qualsevol cosa d'aquestes que et mous, no sé què, estàs superbé dins el teu cos, això vull, a la meva vida. I una altra que espero tenir és fotografia. O sigui, a mi m'agrada molt fer fotos amb el mòbil, però algun dia espero poder tenir els diners per comprar-me una càmera, fer un curs de fotografia així per tenir-ne nocions i aprendre a fer fotos ben parides. Bé, vaig apuntar que espero que els meus hobbies vagin relacionats amb la salut. O sigui, em vindria de gust tenir molts hobbies així com de persona sana, esportista, etc. Jo de hobbies he posat pintura, ceràmica i vull seguir fent coses que em fan feliç en relació l'art, en general m'agrada molt, i que no he posat, però ara poso museus, cultura... És una cosa que vull abans, o sigui, jo sento que m'agrada molt la cultura, ara no sé per què no tinc com tant l'entusiasme de culturitzar-me, espero que d'aquí 5 anys que seré més madura sí que tingui com aquesta inquietud per veure com coses noves i coses que sorgeixen i coses més emergents, diguéssim. I espero també interioritzar-me molt per poder-ho transmetre això moltíssim als meus fills. Jo sé perfectament que això no ho he posat a ubicació ni a projecte de vida, no sé com posar-ho, però jo a casa meva tindré un taller o un espai creatiu 100% amb instruments, amb cavallets, amb tot per pintar al màxim. I he posat practicar un esport amb la meva parella perquè ho estem intentant ara i m'ha fet el salt, bueno, això és un altre tema, però he posat igualment tenis o pàdel, perquè en principi era l'esport que havíem de practicar, i anar a la muntanya, amb vosaltres si voleu. Però com fer molta muntanya, saps? Vull tornar a la ona del passat amb molta muntanya. No, jo res, una cosa que m'he deixat, que acabo d'apuntar, que espero llegir molt. O sigui, Ai, sí, jo també. espero de veritat ser una persona que es llegeix un llibre a la setmana. És el meu objectiu. Jo un llibre al mes estic molt tranquil·la. Jo he posat divendres de gin tònic, que és el que havia dit abans amb les meves amigues, però és més com per idealitzar un moment, o sigui, jo vull que els divendres o qualsevol dia de la setmana sigui amb les meves amigues. Rotllo que la meva parella, si jo tinc una casa ben parida, convidar les meves amigues i que la meva parella marxi amb els seus amics. No el vull allà, vull que sigui la tarda amb les meves amigues. Pot ser fent qualsevol cosa, veus, vale? jo crec que això ho he de posar a amistat, perquè jo a amistat he posat com estar tranquil·la, però crec que he de posar i veure'ns moltíssim. Clar, o sigui, el que refereixo, per mi l'amistat és algo molt important, porto 6 anys visquent amb elles, quan no visquem juntes, que això passarà 100%, és lògic, vull igualment continuar tenint molt de contacte i que siguin, no allò de que cada cop et veus menys, val? No. Ja, és igual que hi hagi fills, m'és igual que hi hagi el que sigui, et vull veure. Després, vull anar al gimnasi i cuidar-me físicament, llegir abans d'anar a dormir, anar al cine un cop a la setmana i també anar a molts restaurants i així ser una gastronòmica. Molt bé. Ai, sí, jo posaré aquí entendre de vins, perquè tinc ganes d'entendre de vins. Com anar a un restaurant i dir... barric en boca. Quina vergonya! Bueno, m'he inventat l'obertura... Si ets experta dient barric en boca. Que collons! Vale, va. Una meta meta. que esperem haver complert. Ai, no. Vale, jo crec que he anat una mica a lo bàsic i he posat que la meva meta és aconseguir ser la meva millor amiga, o sigui, no dir-me coses negatives a mi mateixa, i ser més positiva i menys nerviosa del que sóc ara, perquè a vegades tendeixo a ser bastant negativa, autodestructiva, quan les coses van malament, i també sóc molt nerviosa i és algo que no m'agrada, o sigui, és una mica estressada. I espero no fumar. Jo també. Bueno, jo també, ja que som. No! Sí, no fumar o només amb la tarda del gin tònic. Ai, sí. Ai, sí. Vale, i jo de meta he posat una meta com més professional, perquè ara no se m'acudeix res com de mi, i he posat fer una mena de volta al món, no literal, és a dir, no literalment fer una volta al món, però fer com uns 10 països en 5 mesos i fer-ne un producte que es pugui vendre, és a dir, fer com una volta al món, fer com un tipus de viatge, projecte
Amb elles, Ah, vale. En plan juntes. Sí, home, jo sola no m'imagino fent això. Ja, també estava pensant... No. Amb qui? No, tipus juntes. O sigui, fer com un projecte, com així molt xulo, com que ens estiguem tant molt de temps pensant-lo com produint-lo i que es dobli en altres idiomes de lo guai que serà. Això. Molt guai. A veure, jo he posat una cosa professional, però meva, personal, he posat com a meta no sentir-me insegura o sentir-me que sóc menys parlant de futbol, perquè és una cosa que em sol passar, que em sento doncs, que en sé menys que l'altra gent o el no haver-hi jugat tota la vida. I a veure, òbviament hi ha coses que en sé menys que algú que en sàpiga molt. Deixar enrere aquestes inseguretats, atrevir-me a fer el que m'agrada i no tenir por. O sigui, a mi, si em ve de gust fer vídeos del Barça, que és el que més a mi m'agrada en el món, doncs deixar de pensar en el què diran o el què pensarà la gent o si em jutjaran o si em criticaran, fer-ho perquè és que és el que m'agrada i el que em motiva. O sigui, mira, veus, Joana, ara tu m'has inspirat i he posat també no vergonya, perquè sento que abans no tenia vergonya i cada vegada en tinc més, i vergonya de coses que dius, que ridícula. Em fa vergonya moltes coses. Vale, jo és el que us he dit també, per si us voleu inspirar, si no, no cal. M'he deixat com un postdata a baix i he posat una mica que espero que quan torni a llegir això sigui feliç i tingui salut i també en tingui la meva família i que espero que, encara que potser no aconsegueixi tot el que jo ara espero, senyal que és per alguna cosa i que també estarà bé. Ho tenco, ja, jo. No passa res, no sé, ho espero. Ai, boníssim! Els que vau venir a la presentació del llibre de Sant Jordi tindreu això. El mateix que no nosaltres. Jo he xupat i això és per tancar-ho. Ah, clar. Jo he posat en el postdata que passi el que passi, si no ets feliç ja saps on sí que va ser-ho, entre parèntesis Rio de Janeiro, i que no passa res, si res és com t'imaginaves, que estaré orgullosa de tu i que t'estimo. Uau, Molt bé. I ho faré en plan 2025, Fletxo, Però al maig, 2030. Vale. Ja està, nens. Esperem que us hagi agradat. Potser hem fet més oversharing del que era necessari, probablement. Sí. Us animem de veritat a fer-ho amb la vostra família, els vostres amics, vosaltres sols, amb la vostra parella, amb qui sigui. Però és molt xulo també per veure la vida que tens, si estàs content o no amb el que tens ara i t'agradaria que perdurés en el temps fins d'aquí al cap de 5 anys. Sí, és com una bona manera de motivar-te a complir tot el que està aquí o no. Clar, i si veus de cop, doncs aquesta persona potser no m'agradaria que d'aquí 5 anys, doncs ja posa-t'hi ara perquè deixi de ser-hi, no? Sí. Like, subscriviu-vos, ens faríeu molt feliç, comparteix això amb qui et sembli que ho pot necessitar, Comenta. comenta. I comparteix aquest vídeo amb tots els teus amics. Ai, és el que acabes de dir. Sí, però no passa res. Podem tornar a dir perquè ha de passar. Manifesting. Ens veiem la setmana que ve. Adeu, xutxet!